I a viure-la, company, no t'encantes si no se'n va. Hola, jo sóc Fatima, jo faig quart d'ESO. Jo vull prendre català per sortir al supermercat i les botigues sola. Jo vull prendre català per el meu futur. Jo vull prendre català per parlar amb els seus companys de la classe i fer amics nous. Jo vull prendre català per assolir els meus objectius. Hola, em dic Jaime, vaig a classe primer ESO. Vull aprendre català per treure bones notes als exàmens i també per parlar amb els meus amics d'Espanya i per parlar amb el gent al carrer. I vull aprendre català per dependre sols de mi mateixa i sobretot per el meu futur. Hola, em dic Daniel, tinc 12 anys, faig curs primer ESO i vull aprendre català per a parlar amb meus companys millor. Hola, jo sóc Micola Creon, tinc 14 anys i fa tercer ESO. Vull saber català per aprendre i parlar i entendre el llengua al mateix nivell que tothom. També vull viure a la Catalunya i conèixer gent nova. Gràcies per la seva atenció. Adeu. Hola, soc Musa, tinc 12 anys, faig primer d'ESO i vaig a l'Institut Cristòfol Despuig i vull aprendre el català per entendre l'entrenador de futbol i vull treure la ESO i vull aprendre català perquè vull trobar una bona feina. Hola, soc Abde, soc del Marroc, tinc 17 anys i visc a Tortosa, faig quart d'ESO i vull aprendre català per tenir més oportunitats i vull estudiar més i trobar una bona feina perquè vull parlar amb la gent d'aquí i salutació. Bueno, podríem fer aquí com un resum, no? També de les tècniques. I un esquema dels no musulmans i els musulmans. Vull aprendre català per participar en treballar de classe. Vull aprendre català el parlar el company. Qui no t'apalanques no hi ha res se'n va, la felicitat te l'has de guanyar. La vida és molt més que un trosset de pa, però l'has d'aprendre a estimar. I a viure la vida i a viure-la. connaître notre langue, c'est comme avoir une autre âme, ça donne de la valeur. Knowing another language is like having another soul. It makes us valuable. Conocer otra lengua es como tener otra alma. Nos enriquece. El que us volem dir, per tant, és que conèixer una altra llengua és com tenir una altra ànima. Ens enriqueix. Jo aprenc català perquè és la llengua de la nostra terra. Jo soc trilingüe, parlo català, castellà i anglès i em sento molt afortunada de poder tindre aquestes oportunitats. A més, conèixer idiomes em vincula a cultures que estimo. És important parlar amb tots els amics en català, ja que és la nostra llengua de la nostra terra.